En aquest tutorial veurem com crear el nom d'usuari en minúscules amb les dues primeres lletres del nom i les dues primeres del cognom. Farem servir tres fórmules, la concatena, la minúscula i l'esquerra. Començarem engegant l'auxiliar de funcions. La primera fórmula que s'ha de posar és la de minúscula, perquè volem que tots els resultats siguin minúscules, llavors així només l'hem d'escriure una vegada. La següent, com que jo vull fer una concatenació de dues lletres d'aquí i dues lletres d'aquí, la següent serà la de concatena, que serveix per enllaçar textos de diferents cel·les. La busquem i anem endavant. Ara aquí, a cada casella has de posar què és el que vols anar enllaçant. Nosaltres volem les dues primeres del nom, aquí, i aquí ficarem les dues primeres del cognom. Comencem per aquí. Si volguéssim tot el nom sencer, podríem haver triat a la cel·la i ja està, però com que només volem les dues primeres lletres, hem de buscar la fórmula esquerra, que ens serveix per triar lletres des de l'esquerra. De quines lletres volem l'esquerra? Del nom, mamen, de la A2, i volem dues lletres. Veieu que aquí sota ja ens apareix el ma. Ara he de tornar, estic a la fórmula d'esquerra, veieu que no puc anar endavant, he de tornar a la fórmula concatena, que està enrere, perquè hem entrat a dins a afegir-ne una altra. Llavors, si tornem enrere, dues vegades, veieu que tenim una altra vegada la concatena i tenim el primer forat amb l'esquerra de la A2 dues lletres, i ara farem el mateix, que ficarem l'esquerra de la B2 dues lletres. Tornem a buscar la fórmula. Endavant, de la B2 i dues lletres. Veieu que ja ens surt aquí el resultat? Si tornéssim enrere, que podeu fer-ho, veuríeu que tenim ara el concatena a l'esquerra de la A2 dues lletres i a l'esquerra de la B2 dues lletres. I així ens podríem anar afegint més coses. Si volguéssim afegir aquí alguna altra cosa, doncs tornaríem a afegir-la directament o a través d'una fórmula. I quan ja veiem el resultat i ho tenim tot correcte, podem fer d'acord i ja tenim aquí el nom d'usuari. I això és tot.